Hola, benvingudes i benvinguts al curs d'aprenentatge basat en problemes i en projectes de l'ICE. En primer lloc, agrair-vos que participeu en aquest curs i esperar que us agradi, que ens enriquim tots i que puguem utilitzar els coneixements que adquirim. El primer punt que cal fer és, sobretot, contestar a l'enquesta inicial. En aquesta enquesta podrem veure quins grups es poden formar i com fer-los. En principi, durant el curs farem unes quantes reunions, no moltes. Si algú no pot fer-ho, treballarà només amb els foros. No és el millor que podeu fer, però és una possibilitat. Per fer les reunions hem de veure les disponibilitats horàries que teniu cadascú de vosaltres, en la qual, sisplau, presteu la màxima atenció en aquest apartat. Al curs treballarem en dues parts. La primera part treballarem amb el PBL o ABP basat en problemes, on crearem problemes, discutirem problemes i veurem com es resolen problemes. Mentre que a la segona part treballarem en projectes. Aquí realitzarem un projecte a cada grup, de manera que quedi clara quina és la metodologia de PBL en projectes, veure com funciona i quines possibilitats ens ofereix. Esperem que pugueu disfrutar i que el curs cobreixi les vostres necessitats i les aspiracions. La primera setmana oferim molt material en l'apartat basat en problemes. Mireu-lo atentament. Si teniu alguna dificultat, comenteu, hi ha un foro per això. Hi ha documentació en anglès, és inevitable, podeu fer servir el Google Translator, aquells que tingueu dificultats, o podeu comentar els problemes que tingueu entre tots vosaltres. Esperem que funcioni. Sisplau, animeu-vos, participeu el més possible. Moltes gràcies, a reveure.